Treball, treball i més treball. Aquesta és la proposta dels tècnics responsables d'aquests joves valors del judo. Matí i tarda, aquests joves d'entre 12 i 16 anys treballen per millorar i ser més competitius. 115 d'ells són espanyols, 15 francesos i 13 andorrans. Aprovechamos los grupos grandes, las concentraciones como esta en la que hay 140 chavales, para hacer lo que es más difícil hacer luego cada uno de nuestros clubes, que es, digamos, el randori, que consiste en el combate, en la oposición. La col·laboració entre aquestes tres federacions ha estat sempre destacada i aquests dies de treball en són la mostra. Els judoques nacionals aprofiten també l'alt nivell dels seus oponents. Sobretot hi ha gent molt forta, gent que té molta tècnica, hi ha diferents estils i de tot i costa força acostumar-s'hi. Moltíssims combats de peu i al terra, moltes hores d'uchikomi, de repeticions de tècnica, i sobretot intentem competir amb els que no són del nostre club o del nostre país, sinó que intentem barrejar-nos una mica. Primer fem un escalfament, després fem tècniques que ens ensenyen i per practicar i després ja fem combats, com ara. Aquesta estada de judo es perllongarà fins al proper dilluns.